El Delta de l'Ebre és la segona reserva humida més important de la península Ibèrica i una de les més grans del Mediterrani. Cada any, milers d'aus migratòries s'hi aturen i s'hi reprodueixen. Aquesta zona està declarada Parc Natural, on avui hi ha grans extensions dedicades al cultiu de l'arròs. Només fa 2 generacions hi havia una zona selvàtica. Un dels seus arrossaires és en Rafael, que com la resta d'agricultors segueix normes agroambientals específiques per afavorir l'avifauna del delta. Hi ha un abans i un després de l'aplicació de mesures agroambientals al delta. Una de les mesures més importants que s'ha aplicat i on s'ha vist els resultats més espectaculars ha estat la inundació addicional de 3 mesos, des del mes de setembre fins a finals de desembre. Això és molt important per la gran quantitat d'aus que immigren des del nord d'Europa fins al sud de l'Àfrica. Aquest lloc serveix de repòs i descans per a totes aquestes aus. I això és importantíssim. De fet, quan la gent ve aquí al delta i veu la gran quantitat d'aus, no és casualitat, sinó que és, entre altres coses, per aplicacions de mesures com aquestes. Els anellaments que es fan cada any a la finca aquesta del costat demostren que la població d'aus al delta va en augment. A la finca de Riet Vell aprofiten els anellaments per fer educació ambiental. Està molt bé les pràctiques agrícoles que aquí es fan, perquè són les que permeten que hi hagi tota aquesta fauna. I sobretot els últims canvis que s'han fet els darrers anys, que han afavorit moltíssim la proliferació d'aus aquàtiques i de tota la resta de fauna i de vegetació. Molt bé. Has agafat mai algun ocell? Sí, bueno, un dia. Anellament? Fent anellament? Sí? Bé, amb aquests 2 dits els obres i per deixar-lo anar simplement obrir i ho has deixat. Vinga, molt bé. Vale, esta vez está mejor, És molt important comprar arròs de zones com aquesta nostra, perquè quan estan comprant un paquet d'arròs no només estan comprant un producte que se'l mengen, sinó que, a més, el que estan fent és mantindre un trosset de territori on hi ha un espai protegit, on hi ha una avifauna, on hi ha tota una sèrie de característiques i d'agents importants que se mantenen gràcies a aquest conreu.